Estem avui davant de la fira, davant d'hotels, davant de centres comercials, turistes per aquí, turistes per allà. Tothom parla molt de la qualitat del turisme i ningú parla de la qualitat del treball de la gent que treballa al turisme. I a l'hostaleria, per tant, i al comerç. I avui estem aquí per denunciar que el sector de l'hostaleria, treballar a l'hostaleria és sinònim de precarietat laboral. En la campanya visibilitzem el precariat, la UGT de Catalunya pretenem que cada sector, cada professió, que a vegades és tapada per altres notícies, nosaltres la visibilitzem per dir a qui es treballa en condicions de treball que no són justes. Ahora nos rasgamos las vestiduras, o algunos han rasgado las vestiduras por la anulación del Mobile World Congress, porque supuestamente deriva en una pérdida de no sé cuántas contrataciones, miles de contrataciones. Y ni miles de contrataciones, ni contrataciones estables. Estamos hablando de contrataciones de una semana, de dos semanas a lo sumo. Es el día a día de vuestro sector, de nuestro sector. Y es la sorpresa que tenemos cada día cuando todo el mundo se pone las medallitas del turismo, un país donde el 14,6% del PIB proviene del sector turístico, el sector hostelero, y sin embargo, cada vez que tenemos una negociación colectiva, parece ser que somos los hermanos pequeños. Demà teniu negociació del conveni del sector d'hostaleria de Catalunya, que per cert, ja tocaria que es pogués negociar bé i amb millors condicions de treball. Però és que al mateix temps que tenim aquest conveni d'àmbit català, tenim empreses de restauració de nivell estatal que estan trencant les condicions del sector, amb convenis d'empresa per sota del conveni de sector. Quan des de l'UGT diem derogació de les reformes laborals, volem dir això mateix de concret. Quan diem prioritat aplicativa del conveni d'empresa, vol dir això, que nosaltres volem que el que prevalgui sigui el conveni del sector, no convenis d'empresa que intenten destrossar a les condicions de treball que s'han negociat conveni des de fa molts anys. Sou vosaltres, amb les vostres reivindicacions, qui conveni heu aconseguit que hi hagi els sous que hi ha. No els ha regalat ningú. S'han aconseguit gràcies especialment a les delegades i els delegats de la UGT. I per això també denunciem l'entrada a les multiserveis, als hotels, en la neteja d'habitacions, però també en tantes altres activitats. Per això la derogació de la reforma laboral és clau. Per erradicar de una vez de este sector, que es el claro ejemplo de precariedad, pero de otros sectores, evidentemente, la precariedad, y conseguir una contratación mucho más estable, con salarios dignos, para que las familias de todos y todas nosotros puedan vivir dignamente.